Albert Bosch és un aventurer que fa 8 dies que espera dins de la tenda de campanya que ha plantat a 4.400 metres d'altura en una muntanya dels Estats Units. Ha hagut d'esperar fins ara, quan el temps ha millorat, per intentar pujar fins al cim del McKinley. Un cop hi hagi arribat, però, encara no haurà acabat el seu repte, ni en faltaran 2 més. En Jordi ens ho explica. Tot va començar aquí. Aquest mar de núvols, aquest cel ple de colors, la neu que apareixia com per art de màgia. Faltaven 45 minuts per fer el cim del Kilimanjaro, la muntanya més alta d'Àfrica, quan Albert Bosch es va dir: pujaré les muntanyes més altes de tots els continents. No és perquè estem al punt més alt d'Àfrica, sinó perquè hi estem amb 6 dels millors amics. Deixem que l'Albert ho celebri ballant amb els amics que va fer a Tanzània. El següent cim del repte va ser el més alt d'Europa, l'Elbrus, al Caucas. Per fer-ho més complicat, el projecte divideix el continent americà en 2 subcontinents. Al gener de l'any passat, l'Albert coronava la muntanya més alta de l'Amèrica del Sud, la Concagua, l'Argentina. El quart cim, el més alt d'Oceania, era un dels més peculiars, la piràmide de Carstens, a l'illa de Nova Guinea. Si us sembla, agafem l'avioneta i aterrem en una de les selves més verges del món. L'aventura és quan hi ha incertesa, i allà no sabies mai el que et passaria. De fet, no sabies ni on acamparies ni res, perquè, clar, quan la selva és tan espessa, no pots posar ni la tenda. La selva es converteix en una muntanya de pedra molt complicada. Sota aquesta tirolina hi ha 200 metres de caiguda lliure. No has de tenir vertigen, evidentment. Cada pas has de pensar el que fas, has d'estar concentrat i ser el màxim d'eficient possible perquè t'hi va la vida a vegades. Bueno, ahí tenemos a Albert que está llegando a la cima. Estamos algo para el techo de Oceanía. En aquests moments, l'Albert està escalant la reina de l'Amèrica del Nord, el McKinley, a Alaska, als Estats Units. Si aconsegueix coronar-lo, només li faltarà el Mont Vinson, a l'Antàrtida, i el cim d'Àsia i del món, l'Everest. Quan estava fent la maleta per al McKinley, vam quedar amb ell perquè ens expliqués algunes de les coses que es necessiten per pujar una muntanya de més de 6.000 metres. Això no us penseu que són uns guants de boxa, això són uns guants ultra resistents, això puc estar fins a menys 50 graus. Però per si de cas, aquí n'hi ha uns altres. Aquestes són les sandàlies que portarem, perquè evidentment n'hi hem quasi sempre sobre gel. I què passa quan t'hem deprimir? Estàs en una tenda i estàs a menys 30 graus sota zero? Que allà no surt ningú, El pipí l'has de fer aquí. Però el que és molt important és apuntar ben clar que és l'ampolla del pipí, perquè imagineu-vos a la nit, allà mig adormit, si t'equivoquessis d'ampolla. De tots els viatges, una de les coses que més ha impactat l'Albert és com viuen els nens a la selva. No tindrà Nintendo, no tindrà tele, no tindrà internet, no tindrà festes d'aniversari, però és que allà no els hi fa falta. No necessiten joguets, els tenen sortint de casa amb tot, i són nanos que es veuen feliços. No busquen sempre, vull allò, compra'm allò. El que tenen, sigui el que sigui, s'ho passen bé. Si entreu a la seva pàgina web, podreu seguir les seves aventures. Trobareu en lletres ben grosses el seu lema: un no sap del que és capaç fins que ho intenta.